Avui volem parlar d'una sentència amb impacte en l'àmbit dels drets dels consumidors financers. Mireu, l'Audiència Provincial de Palma ha confirmat una resolució que dona la raó als clients en un cas contra CaixaBank per la comercialització del producte anomenat Renta Vitalícia Inversión Flexible Plus. Xisco. La clau del cas és que la justícia considera que no es tractava de només una assegurança de vida, tal com es presentava, sinó d'un producte financer complex, en risc d'inversió i possibles pèrdues, que no es va explicar de manera clara ni comprensible per als clients. Hem de dir també que aquesta sentència reforça la importància del deure d'informar, d'informació per part de les entitats financeres i apunta a un possible error en el consentiment dels clients que haurien contractat sense entendre realment allò que estaven signant. Per analitzar aquesta resolució i què pot suposar per als altres afectats també, avui ens acompanya un divendres més, perquè sempre ve en divendres, la Cristina Borrallo, representant d'Asofin i també experta en defensa dels consumidors. Bon dia, Cristina. Com estàs? Bon dia. I advocada també, de futur legal. Bé, d'entrada, quina importància té aquesta resolució de l'Audiència Provincial de Palma? Supos que contents per la resolució, però important també de cara als consumidors i en els afectats en concret, no? Ha estat una sentència demoledora, podríem dir, no només per el cas en concret, que és un cas d'un matrimoni major de més de 75 anys cadascú, però va més enllà, perquè analitza i aquesta sentència ens podrà servir, la podrem emplear per altres casos similars, no només d'aquest producte concret i d'aquesta entitat financera concreta, sinó que la podrem aplicar a altres casos similars que se puguin parèixer en quant als fets i en quant a les obligacions que tenen les entitats financeres. Malament siguin d'unes altres entitats, o sigui, pot ser un precedent que ajudi altres usuaris, és molt important. Sí, és una sentència de la nostra Audiència Provincial de les Illes Balears, per tant, aquí sí que tindrem un criteri clar a l'hora d'analitzar casos similars, casos que se puguin parèixer, i l'aplicarem a altres situacions. Per tant, no només pel cas en concret, que aquest matrimoni està molt content, i perquè ha estat una batalla que ha durat 3 anys, van posar la seva demanda en primera instància fa 3 anys, però també la podrem aplicar a altres persones. Per tant, és un precedent que ens serveix i que ens anirà molt bé en casos similars. Clar, xerres que és un precedent perquè la gent que està ara mateix a casa ho entengui, perquè és clau que el tribunal consideri aquest producte com a financer complex i no com una assegurança de vida, que és allò que assegurava el banc. Sí, en aquest cas en concret, l'entitat financera va comercialitzar, és un producte d'inversió, el que el va disfressar d'assegurança. Ho podem determinar d'aquesta manera, perquè ho ha dit així l'Audiència Provincial. Per tant, el banc, a l'hora de comercialitzar aquest producte, va donar una informació incorrecta. Va donar una informació de que era una assegurança, de que era un producte sense cap risc, de que estava totalment garantitzat, de que el podrien rescatar sense cap problema, i no va ser així, sinó que realment era un producte d'inversió. I què va passar? Doncs que l'entitat financera va ometre tota la informació precontractual, prèvia, no va analitzar correctament el perfil dels clients per veure si aquest perfil que ells tenien i les seves necessitats encaixaven amb aquesta contractació. I si pensaven que estaven contractant una assegurança. Una assegurança, totalment. Una assegurança, i van invertir 240.000 euros. Una assegurança i pensant en el seu futur, perquè era Renta Vitalícia Inversión Flexible Plus. A damunt, diguem, mira, tindré el futur solucionat, més tranquil, no? Guanyaré o tindré un raconet. Tot el contrari. Tot el contrari, perquè aquest producte no té res a veure amb una assegurança normal, sinó que és un producte complex, complexíssim a nivell financer, està compost per renta fixa, renta variable. Els clients no tenien ni idea de tot això, i en aquest cas el senyor, que havia estat taxista tota la seva vida, aquests estalvis i la venda de la seva llicència, doncs va anar a la seva entitat de confiança, l'oficina de confiança, i li van comercialitzar aquest producte tòxic, podríem dir. I és habitual, Cristina, que aquest tipus de productes se presentin amb aquests noms que poden crear una mica de confusió a la gent, a qualsevol. No fa falta que siguis una persona gran, sinó a nosaltres mateixos, que te presentin una renta vitalici d'inversió flexible plus. Clar, penses una altra cosa, no vas a pensar que darrere hi ha... No sé, amaguen amb el nom el producte o Sí, les nomenclatures a vegades que sempre intentam donar aquí 4 pinzellades en aquest sentit, igual que en les targetes, alerta, revolving, perquè ho diuen, no?, en els contractes. Per tant, hem de tenir molta cura amb el nom que mos diuen, perquè mos pot crear una confusió. A més, en aquest cas, que CaixaBank, per cert, i així ho diu l'Audiència Provincial, té la legitimació, haurà de pagar CaixaBank aquest procediment. CaixaBank el que va intentar és que aquesta situació passar-la a l'asseguradora que hi havia per darrere, que era Vida Caixa, no?,
per tant, en els contractes de fet surt vida caixa sempre, per tant, aquí el que intentava el banc era endossar-li la responsabilitat a l'asseguradora i en aquest cas l'Audiència Provincial determina que no, que aquí no és un tema d'asseguradora, sinó que CaixaBank, amb el seu ròtol, els clients entraven per l'oficina, va ser els empleats d'aquella oficina de CaixaBank en concret que van comercialitzar això i que, per tant, és ser responsable. Clar, moltes vegades també la gent signa i signar no vol dir entendre allò que has signat, no? Signar un producte no vol dir que ho entenguis, ni que coneguis, ni que t'hagis llegit fins i tot la lletra petita. Però com se pot demostrar que un client no va rebre la informació adequada? Sí, en aquest cas, els clients havien signat tota la documentació que en aquest cas li havia donat el banc, és a dir, aquí partíem d'un supòsit amb tota la documentació signada, hi ha casos que no, però en aquest cas sí que era així. Nosaltres vam haver de fer la feina d'explicar-li al jutge, després que l'audiència ho ha confirmat, per una banda, la naturalesa d'aquest producte, el perfil que tenien els clients, a més eren un client sense cap formació financera, vam haver d'anar a la Conselleria d'Educació per treure informes del seu nivell de coneixement, de formació, tot això va haver d'explicar, Esperit, nostres despatx, també va haver d'explicar al jutge la composició d'aquest producte, és a dir, va haver-hi una certa dificultat a l'hora d'aprovar tot això, però que sapiguem que no passa res, és a dir, el fet que estigui signat el document no implica que tu ja hagis d'assumir la responsabilitat, sinó que tenim eines legals, com va ser en aquest cas, que van declarar la nulitat d'aquest contracte i, per tant, els clients recuperaran tota la seva inversió. I, Cristina, perquè ara la gent que està escoltant la ràdio està mirant la tele i tranquil·la, els bancs ara no funcionen de la mateixa manera que uns anys ençà. Ho dic perquè a mi fa 2 mesos me varen cridar perquè res, tenc un raconet minúscul i me varen dir envi que tens X, mos agradaria oferir-te un producte. Clar, i estan obligats a dir-te com amb una numeració, clar, me varen explicar com si jo fos curt, cosa que vaig agrair, que era 0, 1, 2, 3, i te deien 0, 0 risc, i a partir de la consideració que té aquest producte va pujar el que pots anar perdent, i me varen tenir 1 hora i mitja segut allà quan ja vaig dir, no entenc que per els euros que jo tinc aquí perdem tot aquest temps. Perquè ells poden guanyar. Sí, clar, però no, però que tot i així ara l'explicació o el manco, l'embolcall d'aquests productes financers són més transparents o el manco donen com a més informació. Sí, això ara fa molt poquet que va sortir una normativa, la vam estar comentant en el seu moment també, que obliga a les entitats financeres a donar un plus d'informació, encara que el client tingui pocs estalvis, és igual, s'ha de tractar a tothom igual, i sí que és cert que s'han reforçat aquestes obligacions que tenen les entitats a l'hora d'explicar un producte, explicar-ho amb paraules clares, amb lletra molt més comprensible, tot això està. Però sí que és cert, aquest cas en concret és de l'any 2022, no estem parlant d'un supòsit de l'any 2007, no, estem parlant només de fa 3 anys i mig més o manco des de la contractació, és a dir, que és recent. Per tant, sí, la normativa està avançant, sí, les entitats financeres ara expliquen millor, sí, però igualment molta de cura i sobretot assessorament independent, perquè no ens podem fiar del tot de lo que ens diuen. Hi ha algunes targetes que hem parlat a vegades que encara se comercialitzen, o sigui que quan diu un xisco, tant de bo fos així, no? Anys enrere se feien aquestes pràctiques, ara no, ara encara trobam algunes i per això és molt important fer èmfasi en aquesta informació. Renta vitalicia, inversió flexible plus. Ara imagina que qualcú mos escolta, mos veu, no? I té aquesta renda, encara són a temps de reclamar. Sí, hi ha persones que tal vegada han contractat això sapiguent el que signaven i les conseqüències de lo que tenien. És un producte que tal vegada a la llarga pot estar bé, pot ser rentable, no ho sabem, no? El tema és que el cas en concret analitzin si allò que me van comercialitzar era el que volia o no compensa. O no, perquè tal vegada jo només volia una assegurança o volia un producte tipus depòsit, un plus fix, una cosa senzilla, no? I al final li van, com en aquest cas, li van endossar un producte que ells no tenien cap coneixement. Per tant, les persones que trobin que tenen això, doncs que analitzin si és el seu cas, que mirin com està el contracte i a partir d'aquí que prenguin decisions i que sàpiguen que aquí ara ja a Balears tenim una sentència de l'Audiència Provincial que confirma la nulitat d'aquest tipus de producte. Una darrera qüestió, quan de dobbers tornaran a aquesta parella? Sí, doncs ells van invertir 240.000, varen fer un rescat immediat de lo que varen poder, van recuperar un poquet i, per tant, hem reclamat la diferència, que són 170.000 euros més interessos legals i es banc haurà de pagar els professionals també, en costes processals.
que no se vos apagui aquest esperit, no?, de lluitar pels drets dels consumidors, perquè tot i que ho han dit moltes vegades, a vegades una lluita contra el banc, un ho pensa, no?, David contra Goliat. És possible guanyar aquest tipus de sentències des de Asufin i futur legal? Evidentment que sí que se pot, però això implica una lluita constant per vetllar per als drets dels consumidors, que a vegades per desconeixement, per manca d'informació, per no tenir, no, una persona de vora que te pugui ajudar de forma neutral, no, assessorant-te què és el que te convé o no, s'acaben signant coses que després no convenen ni molt manco. Cristina Borrallo, moltíssimes gràcies i enhorabona una vegada més, hem de dir. Gràcies, vosaltres, gràcies. Igualment per tu, bon cap de setmana.